Bon dia, blauets. Avui un vídeo breu i directe. Inicio una nova secció de textos d'opinió. Parlaré sobre el que pens sobre diversos temes, de tal manera que vos siguin útils a l'hora de fer pràctiques de comprensió lectora o auditiva, podríem dir també, o de pràctiques de comentari de text. Si qualcú voldria que comentàs un tema en concret, que ho demani als comentaris i després jo ja valoraré si ho faig o no. La idea és que parli sobre temàtiques actuals que us puguin interessar i a partir d'aquí fer això, comprensió, comentari o el que calgui. I mirar una mostra de text sense cap falta d'ortografia. Comencem. Higiene musical. La quarantena derivada de l'estat d'alarma actual a Espanya ha canviat els hàbits de les persones de forma evident i dràstica. No poder sortir hom de casa seva provoca que s'hagin d'omplir les hores de forma imaginativa, amb la condició de no trepitjar al carrer. No pots quedar amb amics, no pots anar a sopar, ni a comprar, ni anar al cinema, ni fer una volta. Només és lícit fer-ho per llançar el fems i passejar el cap. N'hi ha que s'avorreixen molt i cadascú intenta trobar el seu remei. Abans d'aquestes circumstàncies, tothom feia vida normal i les llars eren un lloc de repòs on no s'hi estava més que les hores necessàries les persones que no han estat mai massa casolans. Aquestes persones que volten pel món i que sempre tenen anècdotes a contar perquè els seus dies tenen més hores que les nostres. Precisament, crec que aquesta gent és la que pitjor du la situació perquè no s'hi havien trobat mai. Jo entenc que la gent que ho necessiti posi música forta per animar-se i puc comprendre que canti per espantar l'avorriment i el confinament. S'ha de tenir empatia, posar-se taps a les orelles i aguantar els concerts pels quals no has comprat entrada i dels quals no en pots escapar. Però crec que hi ha d'haver un límit. Estem en un moment singular en el qual les regles han canviat, ja que sembla que ara es poden molestar els veïnats quan vulguis amb la teva música. No importa l'hora que sigui, la intensitat de la música o el gust musical. Qualsevol moment és bo per importunar l'altra gent. Aquesta situació segurament m'afecta més perquè som molt filaprima amb la música i, ai las, cap dels concerts és del meu interès, ni tan sols els que es fan en català. Cada vegada que sent música, no penso escoltar-la, em suposa una nosa i l'empatia s'ha d'activar forçosament. Em puc enfadar, però no en trauré cap fruit. Per tant, m'he d'aguantar i esperar que es cansin de xiular la melodia de la mateixa cançó per quarta vegada en el dia, a poder escoltar el televisor a un volum normal, o a que es cansin de torrar-se com sargantanes en banda sonora del tot innecessària incorporada. No em diu prou, afegeix que m'encanta que plogui perquè aquesta gent no surt i puc estar tranquil un parell d'horetes. Són víctimes de la situació, pens, però jo també ho som de la que em creen ells i ells no en tenen en compte. L'empatia només funciona de mi cap a ells perquè els que fan concerts no s'atreuen a pensar si la seva música destorba, molesta o pertorba els altres. Jo som del tot conscient que si posés la meva música forta els altres en cridarien l'atenció perquè es molesta si no t'agrada. La diferència és que ells no se n'adonen. La seva alegria és la meva infelicitat. Però alerta a dir-los res. A mi també m'agradaria posar la meva música ben forta, però amb els auriculars aconsegueix un efecte similar i no contamin l'aire. Estem en un moment dur, que no sabem quan acabarà, i la música és un dels remeis de l'ànim. Però hi ha persones que no coneixen els límits del que és acceptable i del que és del tot abusiu. No tot està permès i hauríem d'aprendre a pensar més en els altres. O ells han d'adonar-se que no poden abusar de l'espai aeri constantment, o jo m'he de fer la idea que en el món hi ha més problemes que els meus.